acabes agafant una peça com aquesta, i dius, bueno, un bocí de quadrat i no et fa parar en cap lloc. Però quan jo he acabat de treballar això i tu, hi ha un moment que passes per aquí i dius, ostres, què ha passat en aquest quadrat? Què ha passat aquí? Quina transformació? Com és que han transmet tantes coses? Aquest és el gran premi d'un forjador, que pots arribar a donar vida al ferro. És molt delicat, però li agrada molt que el mimin, li agrada molt que el treballin bé i llavors ell et deixa fer tot el que tu vulguis. Has de conèixer els seus moviments, has de conèixer els seus sons, has de conèixer la seva forma, com està fet. Només amb el soroll ell et diu tot el que necessita. Jo crec que arquitectònicament el tema de la forja pot donar moltíssim més del que dona. Tenim un gran exemple amb Antoni Gaudí. O sigui, hem vist que el que allí a la Sagrada Família no hi ha impossibles. És un exemple perquè aquest exemple el coneixem tots, no? És una cosa espectacular i no hi ha límits. Jo, per exemple, en la forja, de moment, espero no trobar-los, no he trobat límits. O sigui, el ferro et deixa fer absolutament tot i no té per què perdre característiques ni de resistència, ni d'elasticitat, ni res. O sigui, tu el controles i tu el domines sempre i quan, el que te deia al principi, saps el que ell vol.